Hola nois, bon dia! Avui us ensenyarem com fer un avió amb rotllos de paper. I necessitarem tisores, cúter, un rotllo de paper de cuina o més primet, un rotllo de paper del lavabo, paper full de colors o blanc i cartolina. Sobretot la base s'ha de fer de cartolina o cartró perquè si no ens passarà el que ens ha passat amb aquest, que se'ns ha enfonsat. Primer hem d'agafar i tallar el paper mida més o menys del cartró i enganxar-ho i enrotllar-ho. Ficar-hi una miqueta de cola aquí i enrotllar-ho. Un cop el tinguem enrotllat, nosaltres ja n'hem preparat un, el pintarem i li farem aquesta incisió que ens haurà d'ajudar el papa o la mama a fer-la. Llavors la ficarem aquí, que coincideixi això d'aquí amb la línia del cartró, cartolina o que vulgueu. I llavors li farem aquesta forma que tenim ja aquí preparada. Nosaltres ja ho tenim pintat. Ara enganxarem el que és el cartró per aquí amb cola blanca només la meitat, fins la meitat, perquè hi ha el forat. El girarem i enganxarem que coincideixi aquest forat, com hem dit abans, amb això. Llavors també hem preparat amb el rotllo de cartró més petit, que jo el tinc aquí ja marcat més o menys, uns 2 centímetres, hem de preparar això, hem de tallar el rotllo, tallar una miqueta de cartolina, enganxar-ho i retallar-ho, i queda així, com us està ensenyant, que serà la base del nostre avió. Com veieu, està retallant. Un cop retallat i que quedi així, ho hem d'enganxar. Nosaltres, aquest altre que hem fet, us ensenyaré com queda, ho hem fet amb un tros de cartró que teníem per casa. Però, clar, aquest cartró li hem hagut d'enganxar això negre perquè faci l'efecte de que no toca terra. I llavors podem agafar un nino, el que tinguem per casa, o un Playmobil, el que vulgueu, i així ens tindrem el nostre coet acabat. Coet, avió, el que vulgueu. Sí. Com veieu, l'hem d'enganxar una mica. I ara esperarem que s'eixugui i així ens tindrem el nostre super mega avió. Fins una altra!